Número 1, Gerard Villalonga. Número 9, David Valera. Número 9, Miguel Boluda. Número 12, Roger Armengol. Número 13, Paul Parra. Número 14, Gerard Soldavila. Número 16, Tonet Castells. 12, David Pino y Gerard Guillem Linau, perdó. Mateo Suárez, 2.
Joventut Badalona, 61, Club Bàsquet Granollers, 58. Enhorabona als dos equips. Del Club Bàsquet Granollers, en competició femenina, Bàsquet Almeda. Campiones del 12è torneig general de minibàsquet organitzat pel Club Bàsquet Granollers, Boet femení Maresme. Un fort aplaudiment, sisplau. Classificació final masculina. Com a MVP del 12è torneig de minibàsquet general del Club Bàsquet Granollers, el número 9 del Joventut Badalona, Roger Martí. Un fort aplaudiment. Gràcies. Segon classificat dels masculins no és altre que el Club Bàsquet Granollers. Un fort aplaudiment.